Com ja havíem dit, estic així amb Alejandro Sanz, el nostre fisioterapeuta preferit, que ja vas aparèixer al programa i benvingut a Si ja som de casa. Moltes gràcies. Què penses del vídeo que acabem de veure? Que sí, és la realitat a la clínica diària. Un dels motius més habituals és que vinguen enganxats del coll perquè han dormit mal, en mala posició, que se'm dormen els braços i mil històries similars, que si m'ha estat enganxada de les lumbars. Algo molt habitual. I com afecta la posició en com dormim? Clar, així farem referència a la importància de mantenir les curvatures fisiològiques de la columna vertebral. Què vol dir això? Pues que tenim unes curves que si les respectem al dormir, segur que ens alcem molt millor, en la posició que siga. Aleshores, això afecta en la qualitat del son. Evidentment, sí. Tu volies explicar-me unes posturetes... Jo vull veure quina és la teva postura favorita per a dormir. Tu i jo l'estàvem comentant abans, jo vaig a fer-la, però no sé jo si és la millor. No sé jo si és la millor. Jo vaig a fer-la. Jo arribo a casa i dic, estic ja rebentar. I faria... Molt bona. Estaria bé o no? Ara te lleve uns coixinets, per així, però a pesar de que no és la postura més aconsellada el dormir cap avall... Podria millorar-la? No és la millor, però mira, ho has fet molt bé perquè ja t'has xitat en la pelvis damunt del coixinet, que va evitar que aquesta curvatura se pronuncie massa i acabi provocant pel matí una lumbalgia, una engarrotament atípica que ens toquen en seguida a la clínica per telèfon enganxats. I, com veieu, el llit normalment no té ningú foraet com la camilla del fisio i, per tant, tindrem que dormir en el coll rotat, cosa que no és gens saludable i, per tant, aquesta posició, Gemma, no és l'adequada. Clar, a mi em passa que quan jo dorco així, saps què fa la meva parella? Desperta. Ell desperta perquè després no tinga mal de coll. Podries explicar-nos altres postures que serien recomanables? Per exemple, una que vos recomano és dormir cap amunt, que a tots ens agrada molt, a la xitat, i te diré uns consells molt bons. Per exemple, un dels consells és utilitzar alguns dels coixins que la gent no coneix, que són especials i que ajuden molt a que, a veure, xitat, el coll mantinga la seva curvatura fisiològica. I què més podem utilitzar? Un coixí supletori, com aquest, però com aquest... Alejandro, hem de tindre ple de coixins al llit. La veritat és que després, quan estem en els automatismes al dormir, tot això segurament es desmunta. Però és bo anar acostumbrant al cos a mantenir una posició correcta. I si no són coixins especials, tots tinguem coixins supletoris per casa que ens poden anar molt bé, com aquest. I en aquesta posició fem que es relaxen els psoas, que són uns músculs posturals molt importants, i per tant, que a l'alçar-te pel matí no notem aquesta incomodesa a les lumbars. I per acabar... Quina seria la millor posició per a dormir? Que després, de manera inconscient, la veritat és que estem dormint i no se n'adonem, però quina seria la millor? Així és. La millor posició, evidentment, serà ficar-nos de costadet. Quin costat? Perquè abans vam estar parlant que depèn de quin costat un és millor que l'altre. Solem aconsellar el costat esquerre en casos de problemes digestius o embafaments per la nit o quan no ens trobem bé digestivament, seria millor xitar-se cap al costat esquerre. Així, posició fetal. Exactament. Alejandro, posició fetal. Molt bé. Esta seria la millor posició, podríem dir. Per exemple, i ara relaxa bé el coll i podríem millorar un peliu la posició ficant un coixí supletori per a que la cadera no es despenxe perquè després puguem tindre dolor de cadera, de lumbars o la coneguda ciàtica. Per tant, un coixinet supletori així i una posició lateral amb un coixí que evite que la columna vertebral ni es torsione massa cap a un costat ni dormir amb el coll rotat. Meravella, Alejandro, ens ho ha explicat. Simó, hem de tindre coixins, el llit ple de coixins. Este coixinet supletori per a posar-se entre les cames. No cabem, i després... I este tipus de coixí que va molt bé. Avui estic una miqueta carregat així de cervicals. Mira que ben m'hagueren anat els teus consells. Avui te l'emportes. Alejandro, mira, i a més, esta postura que explicaves a Gemma és la que jo adopte també de manera natural i l'altre dia me digueren que va molt bé també per al refluxe gàstric. Correcte. Ajuda una miqueta per a aquestes persones que tenim de tant en tant, sobretot si no sopem adequadament, una miqueta d'ardor per la nit. Correcte. És de veres que és important remarcar que el nostre estil de vida va ser lo determinant i que, per tant, mantenir una salut i un estat físic i mental adequat
es va a eixir després al llit. Com se nota que estàs ben dormit? Estic ben dormit i ben entrenat. I ben entrenat. Gràcies per acompanyar-nos. Anem a descansar esta nit, una miqueta millor gràcies als consells d'Alejandro.